Com ja sabeu pel cartell que us ha convocat, estem fent la presentació de la primera traducció al català d'un clàssic del marxisme del segle XX que es diu La qüestió meridional. Per tant, d'entrada, per la llengua catalana també és un petit esdeveniment, no? Que un clàssic mai traduït al català es publiqui avui. L'última edició en castellà que es va fer d'aquest text va ser l'any 78. Sí que tanquin la porta, no? Per tant, diguem-ne que és un text que en castellà tampoc no és gaire conegut. En surt una petita part a l'antologia que va fer el Manuel Sacristán i amb una antologia argentina de Cuadernos Pasado y Presente també surt un petit tros, perquè les antologies tenen això, no? Però vol dir que en la recepció de Gramsci a Espanya és un text gens conegut. Després hi explicarem les circumstàncies i la intenció que portem al publicar aquest text, no? Llavors, l'Alejandro Fortuna ha fet la traducció al català i unes notes sense les quals el text és molt senzill, és fàcil, però com que té moltes referències a la història italiana i als personatges polítics de la Itàlia del segle XX, dels anys 20 del segle passat, doncs llavors s'ha fet unes notes absolutament aclaridores. Per tant, si agafeu el llibre aneu directament al text d'ell, abans de que aneu als interpretadors. I llavors tenim el Carles Riera, que tots coneixeu, és diputat al Parlament de Catalunya per la CUP i una persona de llarga trajectòria en la lluita del nostre poble per la independència, que ha fet un epíleg que ell ara us explicarà, no? Llavors l'ordre d'intervencions seria d'aquesta manera: primer el Carles, després l'Alejandro i després jo. I després intentarem parlar un quart d'hora, intentarem. Com que hi ha un telèfon allà que ens està gravant i surt el temps, doncs el Nando ens farà algun gest perquè estiguem on estiguem, intentem portar la pilota a la barraca i intentar disparar i ja està, no? Perquè així donem una mica d'espai perquè després pugueu intervenir. No tant preguntar, que també podeu preguntar, però sí donar opinió o dir el que considereu oportú. Per tant, a vosaltres el Carles Riera.